Roberto Jiménez ja és nou jugador de l'Espanyol. El madrileny signa per 3 temporades provinent de l'Olympiacos. 3 lligues, una Copa Gregues i una d'altra de portuguesa completen el seu palmarès, tot i que també va ser triat com el millor porter de Grècia el 2014. Format a l'Atlético de Madrid, Roberto també ha passat per les files del Nàstic de Tarragona, el Recreativo de Huelva, el Benfica i el Real Zaragoza, on va viure la seva millor etapa com a professional. Ara, amb 30 anys i després de jugar en competicions com la Champions League, arriba consolidat i amb experiència per defensar la samarreta de l'Espanyol. Alt, fort i amb presència, 1,92 m d'alçada, bons reflexos sota pals i molta personalitat per la porteria blanquiblava. El primer fitxatge de la temporada ja és aquí. Sort i aturada, Roberto. Benvingut a l'Espanyol.